En aquest vídeo estudiarem el concepte de treball. Treball es confon habitualment amb energia, i és que hi ha moltes similituds entre ells, però la diferència és més senzilla del que de vegades sembla. Recordem la definició d'energia. Energia l'havíem definit com la capacitat de generar moviment. La capacitat de generar un moviment. Treball, en canvi, el podem definir com l'energia que es transforma de forma efectiva en moviment. Això seria el treball. L'energia transformada en un moviment real, efectiu. Posem un exemple que ho il·lustra de forma molt senzilla. Imaginem que tenim una pila elèctrica amb el seu pol positiu i el seu pol negatiu. Aquesta pila disposa d'una energia elèctrica. Disposa de la capacitat de generar un moviment de càrregues, però aquest moviment no es farà efectiu fins que no hi connecta jo un conductor que uneixi els dos pols. Mentre no connecto aquest conductor, jo tinc l'energia emmagatzemada en la pila. En el moment en què connecto el conductor, se produeix un moviment de càrregues pel conductor. Aquest moviment, direm, com que ja és una transformació efectiva de l'energia en moviment, en què podem dir que es desenvolupa un treball elèctric gràcies al moviment de les càrregues. Imaginem, a més, que afegim un motor. Afegim un motor que, com sabem, el motor el que farà és transformar l'energia elèctrica en un moviment de rotació mecànic. Bé, si aquí l'energia elèctrica s'havia transformat en un treball elèctric, moviment de càrregues, en el cas del motor, que es produiria un moviment mecànic, el que tindríem és un treball mecànic. Són diferents tipus de treball, però al final és el mateix concepte desenvolupat. L'energia es transforma en un treball elèctric i es transforma en un treball mecànic. Treball i energia són gairebé sinònims. El mateix és aquest. Energia és la capacitat de generar un moviment. Treball és l'energia quan es converteix, quan genera efectivament aquest moviment. Estudiem a continuació les fórmules que regularan el treball. Que ens regularan el treball. Imaginem un cos. Imaginem una superfície horitzontal en la que tenim un cos. Què l'estirem? L'estirem per desplaçar-lo en la superfície i provoquem a l'estirar-lo un desplaçament. Aquí l'estirem amb una força, F, i el desplaçament que provocaríem l'anomenem D. Bé, el treball que s'ha desenvolupat en aquest desplaçament, per provocar el desplaçament necessitava una energia que la puc haver tret a partir de l'energia muscular, a partir de qualsevol energia acumulada en qualsevol dispositiu o en qualsevol enginy que em provoqui el moviment. Aquesta energia es transforma en treball i el treball el podem calcular com força per desplaçament. La força que hi ha pegada aquí pel desplaçament que he provocat. Observeu que treball l'he simbolitzat amb una W. És habitual trobar és habitual trobar-ho representat així, ja que es refereix a la paraula work, que es treballa en anglès. Bé, aquí en aquesta fórmula poso un petit asterisc perquè després la completarem. Les unitats del treball, com podem veure, si tenim força i desplaçament, sabem que les unitats són newtons i desplaçament són metres, multiplicant. Això són les unitats del treball, newtons per metre. Però hem dit abans que treball també és gairebé un sinònim d'energia, i energia ho representàvem en joules. Molt bé, doncs podem utilitzar les dues unitats, són les mateixes. Podem dir que newtons per metre és igual a joules. D'acord? És el mateix sinònim. Habitualment el treball es representa en joules, però no és estrany trobar-ho també com a newtons per metre. Anem a parlar ara d'aquest asterisc que hem escrit anteriorment. Tornarem a dibuixar el mateix cos i
en aquest cas dibuixarem una força que forma un grau diferent a l'horitzontal. Aquest cos tindrem un desplaçament igualment. Però aquesta força no m'estarà repercutint directament al 100% en el desplaçament del cos. L'únic component de la força que m'influirà en el desplaçament del cos és la component horitzontal. La component vertical, com podem observar gràficament, la component vertical el que faria és contribuir a l'aixecament del cos, però no és el que estem mesurant, en aquest cas no ens afectaria. Només ens interessaria conèixer la component horitzontal, que és la que realment provoca el moviment en el sentit que estem plantejant. Si aquí coneixem aquest angle, anomenem-lo alfa, per trobar la component horitzontal de la força, el que haurem de fer és utilitzar el cosinus d'alfa. Per tant, la fórmula anterior es veurà modificada. El treball seria igual a la força per cosinus d'alfa. D'aquesta manera trobaríem la força, la component horitzontal, i pel desplaçament. Habitualment, però, la fórmula no es representa així, sinó que s'intercanvien els termes, però és el mateix. Força pel desplaçament pel cosinus d'alfa. Aquesta és la fórmula bàsica, aquesta és la fórmula definitiva per calcular el treball, la fórmula més genèrica. Existeixen altres fórmules, però aquesta és la més habitual. En el cas en què la força sigui horitzontal, com que alfa seria 0, cosinus d'alfa esdevindria 1. I en aquest cas estaríem en la fórmula de sobre. Però, en termes generals, aquesta és la fórmula adequada per calcular el treball.